Bon dia i benvinguts al meu canal. Soc Carmen i en l'episodi d'avui d'Estudiar en Valencià d'una altra manera he preparat la segona part dels connectors. En l'episodi anterior vaig començar amb la definició dels connectors. Recordem que els connectors són paraules o grup de paraules que donen cohesió al text. Hi ha connectors per estructurar el text i connectors per estructurar les idees. És menester mencionar que els connectors per estructurar el text són per introduir el tema, per marcar un ordre, per continuar, per acabar, així com per indicar els temps, l'espai, per posar exemple i per posar èmfasi. Aleshores, comencem l'episodi d'avui amb els connectors per estructurar les idees. I així tenim connectors per comparar, per indicar conseqüència, per indicar causa i per indicar objecció. Com podeu veure, en aquest apartat només he apuntat els connectors per comparar que utilitzo amb freqüència quan he de fer qualsevol tipus de redacció. Així tenim connectors d'igualtat, de superioritat i d'inferioritat. D'igualtat, els que més utilitzo són igual que, similar a o tant el que siga com. De superioritat, només cal fer una estructura molt senzilla de posar més amb un adjectiu, i d'inferioritat podem posar menys les paraules que siguen i després del que, el mateix que menys el que siga que. Quant als connectors per indicar conseqüència, tenim a conseqüència de, en conseqüència, consequentment, tant el que siga que o tant que. Després tenim per tant, per això, de manera que, cosa que. I finalment, així, així doncs, doncs o aleshores. Per indicar causa podem utilitzar tota aquesta mena de connectors, com per exemple per causa de, per culpa de o per raó de, per aquest motiu, a força de o a còpia de, amb motiu de, com i com que. També tenim per tant, per això, és per això que, de manera que o cosa que. Només ens falten els connectors per indicar objecció. En aquest cas tenim així i tot, amb tot i que, amb tot i això, de tota manera, encara que, malgrat que i malgrat tot, per bé que, per més que i per molt que. Aquest episodi s'acaba així. Moltíssimes gràcies. Ens veiem en el pròxim. Adeu!